L'observació de la Terra ens permet sensar el territori d'una forma repetitiva, contínua i objectiva i sinòptica. És a dir, que a partir de les imatges de satèl·lit o dels sensors equipats en els nostres avions, podem tenir una visió de quin és l'estat i dels canvis en el territori. Des de fa 40 anys, a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya treballem amb imatges de satèl·lit. La seva anàlisi ens permet estudiar la dinàmica dels ecosistemes, identificar canvis en la coberta vegetal, en la morfologia del terreny i en la distribució de l'aigua, i monitorar el creixement urbà i la degradació dels hàbitats naturals. Aquesta comprensió integral ens dona la possibilitat d'implementar des de les administracions mesures de conservació més efectives i planificar un desenvolupament sostenible. Així, assegurem una gestió responsable dels recursos naturals per a les generacions futures. Bé, les imatges Sentinel-1 són unes imatges del programa Copernicus, de l'Agència Espacial Europea. És un sensor particular, és actiu, el qual vol dir que rep una informació a la Terra, que és el senyal radar, i aquest ens en dona un retorn que normalment el que ens ensenya és la forma, la modulació del terreny, que ens ajuda a permetre entendre les deformacions de la Terra, per exemple, els moviments dels aqüífers, alguns edificis. Tot això ajuda molt en el que serien doncs, estudis d'emergència, estudis d'avaluació d'impacte, molt útils per la planificació en el territori català. Amb el Sentinel-2, bàsicament, aquí estem treballant i estem donant el servei de generar una ortofoto mensual. Amb les millors captures de Sentinel-2 s'aplica certes correccions i demés i estem donant tota Catalunya amb una imatge cada mes i hi ha uns geoserveis perquè la gent ho pugui utilitzar. Conscients del valor d'aquestes imatges, les tractem i les posem a la vostra disposició al nostre web per facilitar-ne l'ús. Tenim actualment projectes que fem a la casa que és una combinació entre dades de satèl·lit que queden millorades per les dades volades amb els nostres avions, amb els nostres sensors i debades amb informació de terreny que també s'ha obtingut. La combinació de totes aquestes dades genera productes molt més bons i fiables. Així, amb les dades del sensor hiperespectral tèrmic, podem conèixer la temperatura superficial i delimitar les zones més exposades a les illes de calor urbanes. Per exemple, el sensor hiperespectral AISA ens permet tipificar la il·luminació artificial urbana i elaborar mapes de contaminació lumínica, una informació fonamental per tal de reduir-ne l'impacte econòmic i ambiental. El projecte de detecció de fibrociments ha estat un projecte disruptiu a la casa, perquè ha suposat per primera vegada i pels referents internacionals que tenim fer una detecció de candidats de cobertes de fibrociments en una regió o en un territori tan ampli com tot Catalunya. Ha suposat també un repte perquè des del punt de vista de la característica espectral d'aquestes cobertes és molt difícil caracteritzar-lo i per tant hem tingut de fer servir tot el nostre vector instrumental i de sensors per poder fer-ne una caracterització. A més, també hem utilitzat bona part de tècniques noves d'intel·ligència artificial per poder treure aquests candidats i estem molt contents del producte, que té una fiabilitat per sobre del 80%. Amb els nostres coneixements i recursos, col·laborem activament en la preservació del nostre entorn i en la construcció d'un futur més sostenible per a tots. La nostra experiència facilita la presa de decisions per part de les administracions en matèria de gestió del territori. Així, millorem els serveis oferts als ciutadans i ajudem a abordar els reptes de la nostra societat, com ara el canvi climàtic, la gestió dels riscos i dels recursos naturals, el desenvolupament sostenible i la transició energètica. Observar per comprendre, comprendre per actuar.